Ja ha passat el Nadal i, per tant, l'època de tenir abets al menjador de casa. Per desfer-se'n correctament, l'Ajuntament de Barcelona ha instal·lat 224 punts de recollida. Fins al 17 de gener, els equips de Parcs i Jardins buiden aquests espais dos cops al dia i omplen camions d'abets que seran reciclats i convertits en un encoixinat. Aquest s'utilitza per enriquir i airejar la terra dels espais enjardinats de la ciutat, que aporta grans beneficis mediambientals. L'aportació d'aquest triturat en els parterres de la ciutat el que fem és regar menys, aportar menys adobs i minimitzar també les tasques de manteniment en aquells parterres perquè surten menys quantitat de males herbes. També, com no es compacta tant el sòl, no hem tampoc de fer més treballs. L'encoixinat s'aconsegueix al viver de Tres Pins, a Montjuïc. Allà és on s'acumulen tots els arbres de Nadal. Un cop netejats d'ornaments i de bases de terra, el tronc, les branques i les fulles passen per la màquina de triturar. La substància resultant es deixa assecar i compostar durant dos o tres mesos i llavors s'aplica als espais enjardinats. En total es preveuen generar, com l'any passat, uns 180 metres cúbics d'encoixinat, que poden servir per cobrir uns 3.500 metres quadrats de parterres.